que en aquest cas és el president de la Generalitat. Tribunal Constitucional. A veure, no em torni a dir allò que vostè està convençut que l'Estatut és constitucional i per tant la ferida i la tirita... És el que penso. D'acord. És el que penso. Miri, que estic convençut que és constitucional i com estic convençut que és constitucional, què hem anat fent des de l'última vegada que ens vam veure? Fer el desplegament de l'Estatut. Correcte. Assumir competències. Sap vostè, des d'aquella entrevista, miri, Rodalies, desplegament de l'Estatut, Inspecció de Treball, desplegament de l'Estatut, lleis, les de la Sindicatura de Greuges... Però les que depenen de l'Estat, més complicades, eh? Les que depenen de l'Estat, més complicades, però els traspassos, els més importants, assumits ja. O s'ha de treballar, és el que hem fet. Desplegar l'Estatut i assumir les noves competències sobre la base del convenciment que tenim, que és constitucional. Estem convençuts que els ciutadans és el que volen que passi, però digui'm una cosa. Jo també. A l'agost farà 4 anys que tenim a l'Estatut, al Constitucional, 4 anys. Vostè no creu que estaria bé que Catalunya sapigués què pensa fer el seu president si això ens ve retallat per construir aquesta unitat cívica i política que vostè diu que farem en el moment en què l'Estatut ens torni decapitat? És que vostè ja pressuposa que tornarà decapitat. No, en el cas que... Doncs en el cas que no es preocupi que el president del govern de Catalunya tindrà iniciatives per defensar l'autogovern i per defensar l'Estatut que va votar el poble. Ja està garantit que tindrà la unitat si no els hi explica què pensa fer? Jo dic que hi haurà iniciativa. President, el 25 d'abril... I que hi haurà propostes. Més consultes independentistes. El que puguin fer altres no és responsabilitat meva. Jo no sé el que poden fer altres. Més consultes independentistes el 25 d'abril. Catalunya té dret a decidir, sí o no? Catalunya decideix cada dia. El govern decideix sobre molts temes, pràcticament cada dia. I decideix el seu futur cada vegada que hi ha una convocatòria electoral i el poble dona suport a unes opcions o unes altres. Per tant, vostè no és partidari d'un referèndum sobre la independència, malgrat que ha vist com creixia el sentiment de desafecció entre Catalunya i Espanya en aquests darrers temps. Vostè sap que això no és possible amb l'ordenament jurídic vigent que defensem i que garantitza el nostre autogovern. I fins i tot alguns que tenen actituds menys clares al respecte, com és el cap de l'oposició, també diu que no ho vol. La llei de consultes obriria una via? La llei de consultes obre a la possibilitat de fer consultes en temes que siguin competència de la Generalitat. Per tant, hem de demanar a l'Estat permís per fer aquesta. És el que diu la Constitució. Si volem i defensem l'Estat de dret i les regles del mateix per una cosa, per defensar l'autogovern, també hem de tenir en compte el que diu la Constitució, que garanteix l'autogovern per altres. Jo no soc partidari, ja sap vostè, jo soc partidari de treballar per enfortir l'autogovern, per defensar l'Estatut, per continuar fent polítiques socials. Però des que vostè és president ha crescut l'independentisme més que mai. Bé, i? No, li pregunto si això el preocupa. A mi no es tracta de que em preocupi o no em preocupa. Jo no era independentista, no ho soc, tinc molt respecte per la gent que ho és i que ho defensa per la via democràtica. Sembla... Segurament hi ha alguns que sí que no sé si són o no són. El que no val és dir, convocaria un referèndum, però clar, és que ara es perdria. Això sí que és tenir una actitud ambigua. President, vaga d'ensenyament...